Sota taules. Amb el Guiu I la Gina. Bon dia i benvinguts totis a un altre nou capítol de Sota taules. Esperem que us estigui agradant molt aquesta tornada, que us agradés el capítol anterior que vam gravar en blau i bueno, que esto ja està going on. Avui, mini disclaimer, si em sentiu així com una mica raro, és que estic com bastant encostipat, o sigui, m'estic millorant, ja estic bastant millor que els últims dies, però encara, pues bueno, és que esteu veient en vídeo, veureu les pintilles, el buf, todo. Bueno, és octubre, tots hem passat per un encostipat. Però sí. I avui, ja l'haureu escoltat, estem amb la Gina. Ole! Com sempre, al tarro darrere la càmera. I únic convidat i superxuli, Alboroto. Hola. Hello. Qué vergüenza. Qué vergüenza de què? Que no, que estem en família. Se supera. Ara m'estic recordant de la primera vegada que ens vam posar davant de càmera. És que les càmeres impressionen, eh? Sí, fa molta cosa. I a més, com el punt aquest de sentir com que tot està quedant gravat i... Literal. Això està gravant, oi? Sí. Ai, és que m'ha donat ara d'esto de que no estava gravant. Vale, ja està. Volvemos. Connectem. Alboroto, qui ets? Què està passant? Per què vens aquí? Quina pregunta, eh? Ui, la pregunta... Qui ets? És que qui ets és com no sé qui sóc, saps? Perquè encara és com que... m'estic trobant. Però suposo que si hauria de dir qui sóc o qui és Alboroto, perquè en veritat Alboroto és com una part de mi que és necessària com per treure totes les coses que necessito com exterioritzar, doncs suposo que puc dir que sóc com un artista i performer independent, ara mateix independent i autogestionada, que neixo a Barcelona i no sé, podria dir això d'Alboroto, que està ahí com a un naciendo. Ens ha comentat el Tarro que el dia que us heu conèixer, com que et vas presentar amb 3.000 noms. Què onda? Correcto. Què onda? Doncs mira, jo és que al final mai havia trobat com un nom artístic. Vaig començar amb el meu nom tal qual, però es feia com Alba Torroella i era com molt... Que és com molt solemne, no? Molt de cantautor, oi? En plan... Sí, també. De guitarreta i de balada. Clar, és que al final vaig començar així, llavors ja m'enganxava. Però va haver un moment que vaig dir, és que no em sento gens representada amb aquest nom, no? Perquè al final també és com el meu nom, i sí que és cert que a la meva música i a les meves arts hi ha com molt de mi i molt de tot el que em sento i tal, però sentia com que havia de diferenciar una mica, com per no perdre'm a mi mateixi. Llavors vaig tallar-ho i em vaig dir durant molt de temps Alba Torro, que és més com rapero, més com fàcil de dir també, i va ser a 2021 que arrel de juntar-me com amb més gent que també tenia com noms artístics diferents del seu nom i tal, que vaig dir, necessito trobar alguna cosa que no m'acabi de perdre, però que sí que sigui una mica diferencial de mi. Llavors vaig començar a jugar amb el meu nom i també com soc una persona que soc molt agitat, molt expansiu i tal, vaig dir Alboroto, en plan que manté com quasi tot el meu nom. I després m'agradava perquè era com Alboroto de, ajetreo, maleanteo, ruido, locura, i també com separat, que és Albo Roto, que és com roto d'una cosa, no? Que en plan està tancada o que de tot el dolor que m'agrada a mi com explorar amb el meu personatge. Llavors tenia allà com dos alter egos dintre del mateix i eso soy un poco. Uau, m'encanta, o sigui, realment té tot com molt de sentit, o sigui, quan tu veus el nom Alboroto penses, no sé, Alboroto, ai, el gato, perdó. Amamos. Això que dius, Alboroto, tal qual, com que ja li veus una lògica, però amb tota aquesta història dius, buah, té molt més camí del que sembla. Sí, exacte, està molt més pensat. Al final sí. Sí, heavy. I això, tu has dit que fas un munt de coses. O sigui, aquí nosaltres teníem coses apuntades. Sí, ens han comentat que és artista, booker, promotor... Performer, estudias, trabajas... ¿Qué no haces? Vivir. És broma. Com fas tot això i no mors en l'intent? No ho sé, o sigui, tinc la sort que tinc molta energia, però sí que és veritat que hi ha moments a la meva vida on no he pogut més, en plan, no ho recomano, o sigui... Do not recommend. No, I do not approve that. No ho sé, o sigui, m'intento organitzar, o sigui, crec que sí que sóc una persona bastant organitzada dintre del meu caos,
Llavors, per sort, puc anar tirant. Però sí que és veritat que hi ha moments que necessito com... Per exemple, aquest estiu vaig dir, vale, para't un moment perquè estàs fent 1000 coses, en plan, és cert, estic estudiant, llavors vaig aprofitar l'estiu i vaig ser com, vale, ara que no estàs estudiant, tampoc facis concerts i pren-te l'estiu com per disfrutar de la vida, de la calma, de les amigues, en plan... No sé, però és molt complicat com compaginar-ho tot, i més quan no tens com ni els recursos materials ni... Bueno, i és que al final el temps, que és com superlimitat, no? O sigui, superlimitat, perdó. Llavors, no sé, m'intento organitzar, faig cada dia llistes de... To-do list. Sí, cada dia. Jo també. I depèn del meu estat d'ànim, hi ha dies que és com... El to-do list és rotllo, aixeca't del llit, que és com molt important, gent, en plan... que les coses que són com molt bàsiques també són com importants, en plan s'ha de cuidar com molt la salut mental i tal, i llavors, eso, mucha organización. I que a vegades sembla com que si no fas 1000 coses en un dia no estàs sent com prou productiu i que no és suficient i que sempre com que has d'acabar el dia havent fet 1000 coses supernecessàries i superimportants. Jo moltes vegades no tinc les energies per poder-ho fer. O sigui, a l'aixecar-se del llit això no em vol bon punt del Sí, també. És que sí. I si no, O sigui, no et quedes. O sigui, que està bé, també. És que jo em vaig adonar l'altre dia, perquè clar, jo ara que estic així en plan organitzant-me la meva vida com puc, intentant engegar també projectes i coses i a nivell legal, per dir-ho així, soy una nini, saps? Cada dia com que vaig fent coses i l'altre dia estava com també organitzant-me la setmana amb el meu to-do list, no sé què, cada dia, i em vaig com començar a posar coses a fer el dissabte i el diumenge en plan a saco i vaig pensar no, és dissabte i és diumenge, no, és cap de setmana, no es treballa. I vaig dir, no, pam, ho passem el dilluns, perquè també és això, em vaig com començar a organitzar totes les coses molt a saco i és com vaig tenir la reflexió aquesta, hay que cuidarse, hay que cuidarse, i no puc estar fent feina cada dia, així que pel lunes. És antinatural, és antinatural. Total. Bueno, és que estava pensant en tot el tema aquest de que al final estàs fent moltes coses i és que el ser artista sembla que avui dia, en plan, o fas 1000 coses o no pots viure d'això, rotllo. Com que... Tu has de fer tot tu. Clar, o sigui, jo dibuixo, posem, doncs has de fer... Clar, tu que il·lustres, rotllo, has de ser també fotògrafa, dissenyadora gràfica, community manager, tot, en plan... Saber portar-ho a xarxa, saber vendre-ho, en plan, és com horrible. Que a més, no sé. La majoria de gent com que ningú li ensenya a fer tot això. I a part, o sigui, pot ser que facis com moltes coses, però clar, o sigui, també s'han de mostrar... O sigui, avui en dia, si no ho mostres, no ets ningú. Llavors és com que has d'estar tot el dia demostrant, no? Qui ets... I també hi ha com molt d'autopressió d'un mateix, i en plan com que... Jo, per exemple, hi ha dies que faig moltes coses, i de fet, o sigui, soc conscient racionalment de que faig moltes coses, però després, com estàs entrant a l'Instagram, per exemple, i estàs veient que hi ha 1000 projectes de tothom, tota l'estona com supersaturat, en plan, crec que estem com en un moment supersaturat i superestimulat, és com que tu, per molt que facis moltes coses, sents que no fas res, o que no estàs arribant com al teu màxim sempre. O sigui, com que sempre vols estar per sobre de tu mateix, i és com... No sé. A mi, jo us he de dir, us he de confessar que a mi em juga molt mal les passades, en plan, com que tinc converses cada setmana amb les meves amigues, rotllo de és que sento que no estic fent, i elles m'han de dir com, no, Alba, en plan... Sí, estàs fent. Sí, estàs fent, i després d'allò també com tindrà un moment a mi mateix, en plan de vale, posa't a comptar o posa't a valorar, en plan que ja està, que ets una persona que estàs, no sé, estàs fent moltes coses, i si no les fessis tampoc passaria res, en plan, viva como el disfrute de la vida y estar en el sofá y en la cama, en plan, i disfrutar de les coses amb les amigues, en plan, és com, no sé, que tampoc cal, saps? Que ens inculquen molt aquesta cultura de que ho has de fer tot i tot el que has de fer ha de ser com productiu, saps? I al final com que es perd una mica de la màgia de les coses, rotllo de, per exemple, en l'art, moltes vegades jo dic que a mi les cançons jo no les faig com a aposta, o sigui, sí que m'ajunto amb l'Òscar, que és la meva productora, per treballar, però és com que moltes vegades, jo què sé, és pura experimentació i que surten coses que estem fent per disfrutar o que necessito treure de dins, no? Però no sempre pensant en com que ha de ser algo productiu o algo per vendre, saps? En plan, crec que està una mica aquí la clau, com intentar desvincular-ho, perquè és que si no acabes fent un producte més, que és que al final, no sé... O sigui, és una mica trist també, no? Com pensar-ho tot des d'allà, no sé. I en aquests moments, què és el que t'ajuda com a sortir també d'aquest espai mental de dir no estic fent suficient o quan penses que això que estàs com produint més per la resta en comptes de per tu?
Es que yo estoy como en batalla constante, rollo, en plan, como que paso por muchas transiciones de estados de ánimo y de pensamientos hacia mí mismo que son súper contradictorios, en plan, quizás un día me levanto como pensando, eres el puto amo, lo estás haciendo súper bien, y al día siguiente como, que va, o sea, vas fatal. Y entonces es como que todo el rato estoy luchando con eso, tampoco te sabría decir cómo, porque aún estoy, o sea, estoy ahí, no sé, estic anant a teràpia, crec que m'ajuda, Bien. però no sé, o Entenc que sigui... pues, això, les amigues també... Sí, jo crec que el meu consell és com envoltar-te de gent que també pues, et fa costat en ambdós moments i que t'ajuda a veure com les coses bones de tu i com passar temps en calma i no tindre com entorns molt saturats, perquè com la vida ja és supersaturada ara mateix i superestimulada, doncs crec que és important com cuidar els espais on un mateix es sent com en calma i tal, no sé, crec que és el meu consell. No, és que quina fantasia és quan pots realment quedar amb gent que no necessites bateria social, com per estar amb ells. O sigui, jo l'altre dia vaig quedar amb el Tarro i amb una altra amiga en plan per fer pulseres. Ens hem passat la tarda parlant i fent collarets i... Que us en vaig demanar un, no sé si me l'heu fet. No te l'he fet, però també. te l'haig de fer. Però me'l faràs. Te'l faré, òbvio. Ara tinc fil, que se m'acaba. Molt bé. Sí, que te'l faré. Però sí, és com genial el tindre aquests espais de més tranquil·litat, de parar una mica, de... no sé, no sentir com que has d'anar sempre a tope, perquè és que sembla que has d'estar a tope al curro, has d'estar a tope a classe, has d'estar a tope amb els amics. I és com, a vegades em fot un pal sortir de festa, en plan em diuen rotllo, sí, anem a fer no sé què, i és com... No, gràcies. Vins també a casa i ser un senyor gran que jo què sé, que fa ganxillo, és que clar que fa collarets? Que fa collarets amb els seus amics. És que sí. El Guiu està en la seva fase més artesanal ara mateix. Sí, hombre. Està fent de tot. Bueno, Però si és per disfrute, o sea... Sí. Dale. No. Bueno, sí. Clar, ja ho has com comentat així una mica per sobre ara, però si... O sigui, també nosaltres que vam estar com mirant tot el que feies i tot això, i ens hem escoltat les teves cançons, ja menciones diverses vegades que tu fas servir la teva música també una mica com a teràpia, i per treure aquest dolor que has dit, per explorar i tot això. Sí que ho sento així una mica, i sobretot ara l'última música que estic fent sí que està siguent com super terapèutic per mi. Però després em poso com a analitzar-ho i també dic, ai, o sigui, el que estic donant al món, no per així dir-ho, perquè després estic publicant això, és com drama i dolor, saps? En plan, perquè no estic transformant tampoc gaire, o sigui, sento que tampoc el transformo com d'una forma, jo què sé, que després dic, per què ha de ser tot com bonico, no sé, saps? En plan, també m'agrada una mica com això de el dolor en si, no? En plan, com treure-ho d'alguna forma i després poder, doncs, jo moltes vegades he de confessar que escolto les meves cançons com per tornar a connectar, no?, amb aquests moments, però tinc com el meu espai de escoltar la meva cançó i tornar-me a connectar amb allò, i no sé, d'alguna manera és com quan es rellegeixes un diari, no? En plan, ho escrius, de cop al cap de 3 anys l'agafes i dius, ostres, és veritat que el 12 d'abril del 2015 estava en la merda i em pensava que m'anava a morir i no m'he muerto. I ara potser també ho penso o no, però... Però bueno, també, com que et posa les coses una mica en perspectiva, jo crec. A mi em mola molt, o sigui, de fet, sí que ve una mica d'aquí també, o sigui, jo escric bastant, ara actualment torno a escriure bastant perquè vaig tindre unes èpoques en les que no escrivia tant de rotllo diari, o sigui, en llibretes, i molta de la meva música ve com de... En realitat vaig començar com escrivint poesies i coses així, més com prosa poètica i tal, i moltes de les cançons són com després coses que he extret dels poemes i tal, que les he juntat i he fet com una cançó o en plan... I sí que és com tot experiències vitales, en plan... Algunes vegades pues, et deixes portar per la fantasia, no? I al final estàs fent art i pots fer el que et doni la gana, no? I pots pues, modificar i deformar les coses, que també mola molt, com exagerar la realitat o desintegrar-la una mica, però sí que sempre hi ha com un component de realitat, no? De tornar a un lloc que és teu i és autobiogràfic i pots com, pues, escoltar-te i veure també per quins estadis has passat i és com molt guai. T'ha passat algun cop de que estaves com... O sigui, de que has escrit alguna cançó i has dit, hòstia, això és massa personal, no puc publicar això? Crec que no. En plan... O sigui, sí que he escrit coses que he descartat, però
és com que jo sóc una persona que és com que, no sé, que em coneixes en un dia i és com que ja pots saber com gairebé tot de mi, en plan com que si connectes amb mi, doncs jo ho dono tot sempre, en plan com que m'obro un muntó i no tinc com secrets gairebé, o sigui, com que m'agrada com que tothom em pugui conèixer i ser com accessible, crec, o sigui, ho intento. O sigui, vull donar aquesta imatge, vull dir, no m'agradaria com que algú pensés que no sóc accessible. De fet, em molesta molt com quan algú noto que estic notant com una energia rara com de distància, saps? En plan com que m'agrada ser proper. Llavors, m'estava anant. Les cançons, vale. O sigui, sí que he escrit algun cop alguna cosa que he dit, no tant per mi, però potser com si és una experiència compartida, perquè molts cops el dolor també neix de les interaccions amb l'entorn, amb la gent, etc. Doncs sí que he pensat, potser això ho he de maquillar una mica, o, saps? En plan... Perquè no sigui tan... Perquè no sigui tan explícit, en plan... T'imagines una cançó allà en plan Marta, me has jodido la vida! Marta, mi madre. No, mama. No, però sí, en plan... Hi ha vegades que escriptura automàtica que m'agrada molt, rotllo de posar-me i escriure, que moltes de les meves cançons, les que més m'agraden, són escriptura automàtica, rollo de l'Òscar està toqueteando cosas ahí al estudio y yo, mientras empiezo a escuchar las melodías y tal, me pongo a escribir escritura automática, es que ni pienso lo que estoy escribiendo. I moltes de les meves millors cançons, o de les que més m'agraden a mi, són així. Però després, clar, dices, vale, escritura automàtica pues pasa porque no tienes tanto filtro. I jo sí que m'agrada posar una mica de filtre, rotllo de... Pues, a veure, hi ha filtres que ja són obvis i els tinc com incorporats, rotllo de que la meva música pues, no m'agradaria que ofengués a ningú, etc. En plan, Claro. per molt que parli de temes com delicats o que parli del dolor, pues, és des d'una forma més com personal i més com de lo meu, no? Però sí que moltes vegades em poso el filtro de rotllo, potser no cal que diguis aquestes paraules o d'aquesta forma, o ho pots maquillar perquè sigui el mateix i provoqui la mateixa sensació, però que no, jo què sé, és que no sé posar un exemple, però... S'està entenent, sí, Pues sí, eso. s'està entenent perfectament. I, o sigui, amb tot això de pues, escriure amb coses de les teves vivències i tot això, no sé quantos, clar, has dit que també escrivies com poesies i tal, però per què has acabat portant-ho tot cap a la música? En plan, per què la música i no alguna altra disciplina artística, com, jo què sé, pintar o no sé què? Evidentment, cadascú és més... Tira més a una cosa o Tira una més a altra. una cosa o l'altra, però per què creus que has acabat amb la música? A veure, Com tu... Pues és que vaya pregunta, perquè en veritat tampoc... O sigui, a mi m'agrada tot. I a mi m'agradaria... O sigui, ja és com que no puc fer més coses, però... Però a mi m'agradaria... O sigui, m'hagués encantat com llançar-me a recitar, per exemple, que ja algun cop ho he fet, però... És com que em fa més vergonya... Crec que em fa més vergonya parlar, per exemple, o recitar, en plan, la paraula com a tal, que no en una cançó. Sento que en una cançó és com que pots fer el que vulguis perquè ho estàs com modificant, no sé. En plan, sempre he estat com molt connectat amb la música des de peque i en plan tocava la guitarra, tal. Llavors com que vaig començar una mica perquè era el que tenia a mà, rotllo. Vaig començar amb la guitarra fent coses que mai han sortit a la llum i mai sortiran a la llum. En plan, perquè no vaig com publicar res de les meves cançons primeres, de quan era més peque amb la guitarra i tal, però sí que vaig començar, pues eso, agafant els textos i cantant-los i tal. Perquè sempre m'ha agradat com cantar molt. Al principi era horrible, o sigui, les meves amigues avui en dia em diuen cuando empezaste a cantar, Alba, en plan como... Nadie avanzaba un duro. En plan como, bueno, te animábamos y tal, pero era como... I jo vaig aprendre a cantar pues, cantant, en plan, perquè m'agradava molt cantar amb la guitarra. Al principi pensava que el meu punt fort era la guitarra, saps? O sigui, era com que cantava per acompanyar la guitarra perquè no volia fer només... Perquè penjava vídeos a Instagram amb la guitarra. I no volia com fer només vídeo instrumental con la guitarra. Llavors vaig començar a recolzar-me de cantar, però cantava... Bueno, cantava. I ara, pues, com que de tant cantar, pues, o sigui, ara sí que considero que m'agrada la meva veu i tal. Per molt que la moduli o la modifiqui amb les publicacions que faig, perquè sempre està com molt processada, també m'agrada com la meva veu canta de natural. Però també al final la modificació és una decisió estètica. Sí, sempre, per mi 100%. sempre. Per mi sempre. O sigui, sempre ho he dit, en plan, l'autotune, que és un recurs que ara s'utilitza un munt, però jo l'utilitzo gairebé sempre, és purament estètic, en plan, és perquè a mi m'agrada molt i perquè, a més, és que avui en dia no hi ha ni una cançó que escoltis que no tingui autotune, saps? És que és impossible, sí, sempre està tot hi haurà alguna, no? Però vull dir, és que mai escoltes una publicació que sigui com la veu natural. Però per això també m'agraden molt els lives, en plan com... També crec, o sigui, ara tenia moltes ganes de plantejar-me alguna cosa així. I m'he anat molt
Però crec que, bueno, que ha Això acabat... és una mica també aquest podcast, O sigui, Vale. comencem per un lloc, ens n'anem a un altre i No sé, ens també. trobem pel camí, tampoc. També faig més coses, en plan, intento explorar-ho tot, com també dibuixo, tal. El que passa que és com que em sento més insegur amb les altres disciplines i potser no les mostro tant. I en aquesta sí que m'agrada com... Disfruto molt de mostrar-la i disfruto molt dels directes sobretot, crec que és com el meu punt fort. En plan, la meva música gravada m'agrada escoltar-la, però quan veig els meus vídeos en directe és com, uau, que guai. En plan, és com el que més m'agrada. Que xulo. Jo l'he vist repostejant tots els vídeos que li acaben de fer, així de feliç mirant-se com, que xulo, que xulo. Però és que sí, ho gaudeix Ai, un tinc montón, ganes de ho venir a un gaudeix show. montón. Ay, sí. Sí, Es que me miró un montón a mí mismo. Ese momento fue muy privado, ¿eh? No, lo presenció, pero claro. Pero está chulísimo que Es el puedas ego, es realizarte que- a ti mismo de esta forma. Es que soy Leo. No, però és xulo com el poder reconèixer, tipo, estic fent això i hi ha gent que també li agrada i, jope, també. Jo És crec que et puja molt l'autoestima i és genial que et pugui pujar l'autoestima una cosa així. Perquè al final és la teva feina i entenc que el que et Clar. pots dedicar. Sí. És que si acabessis cada show i després miressis els vídeos del show i pensessis Vaya mierda. que mierda, que desastre, que no sé què... No, és que, fatal. vull dir, así no vamos Apaga a i ningún vámonos, sitio. és que quin agobio. Clar. No, O sigui, hi ha vegades que sí que els veus i dius, bueno, pues podria millorar. Però... Bueno, clar, ben, hi ha dies i dies, Sí. però... No, però sí, normalment em sento com superorgullós de la meva projecció. En plan, sí, és que me viste. I ara que parlaves dels shows, què es pot esperar d'un show d'Alboroto? O sigui, jo puc parlar del que es pot esperar i puc parlar del que m'agradaria que anés succeint. Però ara mateix el que es pot esperar jo crec que és com molta energia, en plan, que tothom també com m'ho diu, en plan, me'n recordo l'any passat que hi havia penya que quan acabava d'actuar em deia ¿tú has hecho teatro o algo? En plan, como que se nota que estás expresando un montón y yo, buah, pues nunca he hecho teatro. Y de hecho, gracias a esos comentarios, como que me planteé, bueno, he començat com a fer ball per expressar com més, volia fer teatre corporal, però com que no vaig trobar cap lloc. Llavors ara estic ballant també com per currar-me més els directos, perquè sí que sentia que tenia molta energia, però que a vegades era com un potro desbordat, en plan, com que... Sí, que no tens manera de canalitzar-lo, tampoc. I els meus pares em venien a veure i el meu pare em deia, Alba, un día te va a dar un infarto, rollo, en plan... Eso es un show de Alboroto, creo. En plan, un día te va a dar un infarto, literal, en plan... El miedito. Perquè estic com super a tope tota l'estona i llavors és com que també la gent m'ha dit com que connecta molt amb la meva experiència, o sigui, crec que és com que transmet bastant, saps? En plan, com que la penya pot connectar i pot entendre bé el que estic intentant expressar. Crec que sóc molt expressiva i que tinc molta energia, no sé. I jo crec que la música que ara mateix estic fent en directe es pot ballar, es pot disfrutar, en plan, no sé. Terro, confirmes? Confirmes? Jo no podia ballar perquè tenia una càmera a la mà. En plan, si ballava, em passava perquè si ballava, doncs movia molt la càmera i era com too much i dic, vale, no, espera't, concentra't i després balles. Però sí, jo ganes de ballar totes les tenia. I estava ja a primera fila, saps? Llavors era com... Bueno, sí, vam anar veient com els stories que vas penjar i tot, i o sigui, bueno, la gente volviéndose loca, sí. És que va ser molt l'escenari, loco, aquest últim va ser molt loco. te'l menjaves, o sigui, com saltant, ballant, todo. Sí. I era les luces, És una les fantasia. No, sí, és que aquest últim, bueno, que estem parlant del Raz, entenc, va ser super xulo. No sé, o sigui, també crec que tinc l'avantatge de que porto com molts anys en diferents projectes, llavors com que ja m'he menjat molts escenaris i és com que ara pues, ja... És que ho disfruto molt, en plan, jo crec que ho disfruto i que es nota també, no? Com que és en plan, que és on més m'agrada estar. En plan, m'ho passo molt bé a l'estudi, però és que l'escenari... És que a més, això sí que és terapèutic, en plan, és com arribar i treure tot en allà, saps? Tota l'energia, tota la ràbia, perquè també sento que té molta ràbia, no?, al meu show, i es queden allà, i després jo estic com superorgullós i ja està. Que guai. Wow. I com va ser, rotllo, el primer cop que vas fer un show així? Perquè suposo, clar, estàs supercòmode, no sé què, però els primers cops hauria de ser una mica més... Mira, jo sempre me'n recordaré sustito. el primer cop que em vaig posar a una tarimeta, perquè era una tarimeta. Una tarimeta. Devia ser com... Un pam de tarima. Sí, un pam de tarima. Va ser en un lloc, que ara no me'n recordo com es diu, però algo de poètica o algo així, no sé, un espai com d'aquests petitets de Gràcia, que em va convidar un poeta que jo seguia per l'Instagram a fer pues, 2 cançons amb la guitarra. I jo tenia
no sé si 14 o Uau. així, i no havia fet res en la o sigui, havia fet pues, típiques audiciones de guitarra que te hacían al final de curso, en plan de tocar, Sí. pues yo qué sé qué canciones, pero de estas típicas con la guitarra, Wonderwall, saps? I no havia... I clar, era per la gent del col·le, tal, perquè jo ho feia al col·le. Llavors, en aquell dia vaig arribar i volia fer una cançó meva amb la guitarra i una cover. I la primera em poso amb la guitarra i em vaig posar a tremolar tant que vaig haver de parar i de tornar a començar perquè, clar, tremolant amb la mà, pues és que no podia tocar, en plan... Que, o sigui, al final es passa mal... O sigui, el pánico escénico és real. És real i és molt real. I, de fet... El tenim nosaltres davant d'una càmera. Bueno, és que les càmeres encara són pitjors perquè el ojo mecànico és com... Saps? És molt fred, però bueno. A mi el públic m'encanta. Ja, sort que està el terro aquí al mig. Em molesten més les càmeres i em molesta més quan ja... O sigui, en aquell dia em vaig posar molt nerviós també perquè hi havia molt poca gent. O sigui, jo vaig al revés. Ja. Quan més gent hi ha... Això ho he sentit moltes vegades que ho diu molta gent de com menys gent hi ha, més vergonya et fa, més et d'esto, o sigui... És que crec que també ho he sentit en alguna entrevista rotllo de cantants en plan Taylor Swift, Harry Styles, que diuen és que un estadi de 50.000 persones me la suda. Perquè hi ha tanta penya que dius, me la suda. Clar. Ara em fots a cantar en una saleta amb 15 persones... Et mors, et mors. Jo crec que hi ha una part de que és igual que quan... O sigui, nosaltres com a humans no podem com processar números supergrans. Llavors, un Ja. estadi de 50.000 persones... No saps quantes persones hi ha Ja. realment, Ja. no ho entens. Tu cerebro de mono no processa això. Llavors, jo entenc que si tens 5 persones aquí que les estàs veient, que les comptes amb el dit, que els hi veus les cares i estàs podent com menjar-te al cap de aquesta persona estarà pensant això i aquesta l'altre, aquesta no sé què... I se't clava Que molt miedo. més. En plan, Sí. se't claven com les mirades, rotllo. Ja, i ets molt més conscient de si t'estan mirant... En plan, quan estàs amb una massa, tot es difon, rotllo. És com que es difumina i ho passes a veure tot com una massa. En plan, com que es perd la crec que és una mica com lo de perdre la individualitat, perquè jo és que és això, si estic a una sala, quan més petit el lloc i menys gent, i més espai, com més terra veig, perquè el terra és algo que m'agòbia molt, en plan, jo si estic cantant no vull veure el terra, saps? Vull veure la gent, en plan, bueno, la gent disfrutant. Llavors és com que quan a mi em costen molt els bolos on hi ha poca gent. Últimament estic intentant, vaig tindre un fa poc al setembre, que hi havia 4 persones. Uau. Es que es así, o sea, un día eres artista, un día hay 4, otro día el Raz está lleno, pero es que es así. I m'ho vaig passar superbé. En plan, aquell dia ho vaig aconseguir. En plan, m'ho vaig passar superbé i va ser un dels que millor m'ho he passat i hi havia 4 persones. En plan, que després aconseguir-ho és com, que bien. Que guai, que guai. Perquè al final és com una mica d'aprovació també, no? En plan, com que sents que si hi ha poca gent és perquè, no sé, perquè no mola. O sigui, com que també et culpes molt quan... Y después dices, a ver, hay 1000 eventos en Barcelona un viernes por la tarde, en plan, Clar. no te rayes, ¿sabes? Ja. Pero bueno, es difícil luchar contra la cabecilla. Ai, és que no sabia com entrar això, però bueno, és igual, jo lo meto. Mete. Que m'has hecho perder el teu Insta. Sí. I o sigui, en els shows et marques uns looks. Que te cagas. Que bueno, es que te caes de culo en el suelo. Ay, gracias. Unos pelos, unos looks. Es que, bueno, tot. Se lo debo mucho a la gente con la que trabajo también, tengo que decir, ¿eh? Pero sí, intento. És que aquí també anava la pregunta, rotllo, Clar. tu fas tot tu? Vale. És impossible. O sigui, si hagués de, amb els atacs d'ansietat que m'entren a vegades quan tinc concert, si hagués de fer jo... O sigui, no. O sigui, per sort tinc com un entorn superxulo ara, que també m'inspira molt y le debo mucho a la gente de Pixel y a mis colegas artistas también toda esta estética. Pues eso, en plan, tengo como mucha gente muy guay cerca y siempre intento... O sea, sí que me gusta mucho cuidar como la estética y me gusta que Alboroto tenga como una línea, pues eso, estética que puede ser muy aleatoria, en plan, pueden ser como outfits que para mí son como bastante grotescos, bastante como elevados y bastante trabajados, pero que pueden ser muy diferentes y me gusta como crear personajillos y también interpretarlos diferentes. En plan, por ejemplo, en este último, que iba con falda, que yo no acostumbro ir con falda, pero me puse una falda y cuando me la puse en casa también estaba como viendo a ver cómo me voy a mover con la falda, ¿sabes? En plan, ¿qué movimientos puedo sacar de aquí? En plan, me gusta también como eso, darle como sentido a cada show que sea un poco diferente.
Y bueno, es que le debo a un montón de gente y no sabría cómo decir nombres de todes, pero pues eso, colegas que me hacen el pelo, que me... Maquillaje depende del día, si voy apurada pues me lo hago yo, pero si no sí que a veces también le pido a gente que hace cosas muy chulis. Y la ropa pues a veces es mía, a veces es de mis colegas y a veces pues cuando me veo muy saturada también es como, va, busco un estilista o alguien que me pueda entender y pueda conseguir algo. Ya ves, qué guay. Pero muchas veces son colegas, o sea, Sí, colegas y yo, en plan de, va, vamos a apañar esto, o me dejas esta prenda y me pongo esta otra y no sé qué, y complementos, saturación. Bueno, aquí jo És un crec que poc també àcid. es veu molt la importància de tindre com gent al voltant Clar. que en plan, al final estigui com en una onda Això similar. és molt important també de lligar-ho amb lo d'abans, en plan, se'ns exigeix que fem de tot i és impossible fer de tot i sobretot Sols. si és sols, en plan... Oh, sí. Perquè jo, per exemple, a vegades em ve el síndrome de l'impostor, que és com mi major cosa, i és com, és que no estàs fent la teva música, perdona, o sigui, Alba, és que no pots, en plan... Perquè treballo amb l'Òscar, saps? En plan, Clar. és com, i em sento menys artista perquè no ho faig tot. En plan, perquè sí que hi ha artistes que són com 360, que es produeixen, es masteritzen, o sigui, ho fan tot, saps? Però és com, amor, mira, és que jo no puc més, en plan, no em puc posar a aprendre totes les coses que hauria de fer per poder fer-ho tot. O sigui, crec que les xarxes són superimportants, estic super a favor de la col·lectivitat, crec que a més s'està perdent molt amb la individualització de pues, el postcapitalismo este asqueroso i que crec que s'ha de construir molt des de la comunitat i des de l'apoyo, saps? En plan, que és quan surten les millors coses i quan més persones poden veure la teva idea i també treballar-la, saps? En plan, jo recolzo això Sí, màxim. sí, 100%, és que s'ha glorificat moltíssim això de fer-ho tots sols i és que no té ni sentit, realment. No. Perquè a vegades estàs tu fent lo teu i si no tens un input extern de, pues això, que algú que et digui pues m'està molant el que fas, no m'està molant, anem a fer-ho d'alguna altra manera. Pues tinc una idea, no sé què, no sé quantos. És que al final també et limites al que pots tu arribar. És que perds totes les altres perspectives que hi ha perquè només tens la teva, o sigui, 100%. De fet, ara amb el nou disc que estic fent amb l'Òscar, volem que passin Nuevo disco. moltes persones per les... O sigui, volem que el toqui molta gent, saps? No volem que es quedi entre ella i jo, perquè ella i jo ja ens coneixem molt, i és com, va, que passin altres productores, que passin col·legues a veure, a escoltar-lo tot, a dir-nos opinions, a... No sé, m'agrada com que tingui... Els meus amics sempre opinen dels meus treballs molt abans de que els tregui, rotllo les cançons que encara no he tret, que vaig fer 2 anys i les han escoltat i se les saben totes. I m'agrada molt pues eso, les opinions de les amigues, els amics i amigues, i també dels meus companys i de gent que admiro també. Això m'ha recordat l'anecdotita de mis buenos amigos de l'Oxias, que són uns col·legues d'aquí de Castellà que tenen un grupet així de rumba, que un dia estaven fent un assaig i el Guiu va passar així del random perquè havíem quedat el Guiu i jo i vam dir ai, passem un moment per l'assaig, i estaven com ratllats amb una cançó i el Guiu va fer una proposta per un canvi de melodia i aquesta és la melodia que s'ha quedat oficialment a la cançó, o sigui, això de que dius de que passi gent, dius, el Guiu que no té gairebé res a veure amb l'Oxies en si, va anar, va fer una proposta i és la proposta que s'ha quedat i és la que els hi va agradar i realment va ser la solució al problema que tenien aquell dia. Que em va fer molta gràcia perquè vaig anar a un concert seu i van comentar en plan, sí, està el Guiu, que ens ajuda amb aquesta cançó, no sé què. No me'n recordo de quin tros és. Vaig intentar buscar-lo, no me'n recordo. Sí, jo després te'l poso. Vale, sí. Sí, tampoc em ratlla, però... És superguai, això. Moltes gràcies, sí. En plan, com que també té molta més, no sé, y es que aunque no sea alguien músico o alguien que sepa de música, o sea, el oyente también tiene, ¿no? En plan, le pongo las canciones a veces a mi madre para ver qué reacción, porque digo, voy a ver cuánto público estoy recortando con esta nueva música que estoy haciendo, ¿no? Y depende de la cara que pone mi madre, ya digo, vale. I al final, o sigui, la gent que t'escoltarà no sempre és la gent que t'està ajudant a fer-ho. O sigui, realment el públic average de qualsevol artista, la majoria de vegades no són artistes. Clar. I no saben molts dels fallos que nosaltres igual li veiem o tot això, i més quan és directe i que és otro rotllo. Sí. Crec. Sí. Clar, jo amb l'Oxies a vegades també ho dic, si em vaig als assajos o alguna plan, jo no en tinc ni puta idea de música, però sí, em permeteu donar la meva opinió, dic alguna cosa, saps? Que al final l'Oxies també me'ls conec molt, però bueno, que jo no soy música, así que si us serveix d'algú, jo ho dic. Serveix sempre, jo crec. Si te les prens bé, les opinions, també. Sí, clar, aviam. A mi m'agrada, o sigui, m'agrada, i que la gent sigui sincera, en plan, que em critiqui.
Però en plan, que et critiqui... En profunditat. O sigui, no m'agrada quan envio una cançó, una demo i em diuen que guai. No, tio. En plan, hazme un escrutinio i en plan, ¿sabes? En plan... Que sepa que te l'has escuchado. En el minuto 42, o sea, segundo 42, allá hay una cosa que no sé qué, Sí. no sé cuántos. Sí, o sea, me gusta Una mucho como frase. analizarlo todo. Sí. Sí. En plan, yo lo analizo entonces también porque me pongo a escuchar como 20 veces la canción en plan. Y entonces también me gusta como que es eso, que se critique el detalle. Abans havíem parlat de Pixel Pop Party. M'estic patant un parell de punts. Ha salido. Sí, dale, Crec que dale. els hem passat ja. Dale. Ha És salido això. por ahí. Sí, que en plan... Què és Pixel Pop ¿Qué Party? es Pixel Pop Party? Efectivamente. Explícalo. Claro. És que hem intentat com buscar definir d'alguna Pixel Pop manera... Party está en proceso de ahora ser Pixel Pop, Sin el party. sin el party, No es party, con es el, business. con el party dentro. Vale. Però, o sigui, Pixel Pop Party va néixer com a Pixel Pop Party i va sorgir de la Imperial Blondie, que és una amiga i companya, que també és de Pixel, i jo, que estàvem a un col·lectiu que es diu El Pecado Records, que no sé si ara estan funcionant o no, Me suena. pues estàvem allà, que és com també d'artistes no binari, o sigui, entitats dissidents i dones i tal, i era autogestionat i tal, i fèiem com de tot. I ens vam coincidir allà perquè ens va veure a les del Pecado fer un concert al carrer i la Imperial es va apropar després i es va com unir. Llavors ella fa hiperpop i, bueno, ara mateix crec que està canviant una mica també d'estil, però bueno, ella feia en aquell moment hiperpop, tal qual. Puro y duro. I jo feia una música com pop electrònica que s'aproximava una mica. I era com que sempre que veiem el panorama d'hiperpop aquí a Espanya, era com que veiem que era tot com col·lectius de 10 tios, fiseteros, rotllo... Bueno, és que no diré noms ni res, però... Sí. Saps? Palo. Que era el mateix de sempre, i ens feia com molta pena perquè al final pues, l'hiperpop i l'ús de l'autotune i tal pues, ve de la gent trans també, que per la disfòria pues, es posaven com autotune per modificar la veu, saps? O sigui, y de pronto ves que está siendo usado, que da igual, ¿no? Que en plan, yo creo que todo el mundo puede usar los recursos que quiera, pero era como, jope, no tenemos estos espacios, ¿no? Y estamos en este colectivo autogestionado y no tenemos como nuestro espacio, ¿no? Porque al final, pues, molava molt fer concerts al carrer i a festes així, però era com que el nostre era més club o més tal, i no teníem com un espai on sentir-nos seguris, rotllo així més queer, més com d'aquest estil. Llavors vam dir, ¿por qué no hacemos un grupo de hiperpop de identidades disidentes y mujeres? Que va ser la primera idea. No va sortir perquè mai vam quedar per gravar ni fer música junts, però després va sortir la idea, un dia ella em va escriure i em va dir Alba, ¿y si hacemos una fiesta? Llavors vam dir, vinga, va. I va ser una mica perquè Desacato Goblin, que és una altra festa, no sé si la coneixeu, Em vol sonar el nom també, però... és també una festa així com under de Barcelona, va sorgir com un mes abans de la Pixel, i just quan teníem aquesta idea ja en ment, va néixer de pronto Desacato Goblin. Llavors vam anar al primer Desacato Goblin, ens va encantar el rotllo de la festa que va ser a la Sala Taro, i llavors vam dir, pues ja que són col·legues i els coneixem, anem a preguntar-los com han fet per contactar amb la Sala Taro, i llavors ja va començar a rotllar tot, en plan, vam fer la primera edició de la Pixel a la Sala Taro, que crec que va ser... És que no me'n recordaré el dia, però va ser a 2020... Ai... A finals de 2022. Vale. Rotllo O sigui, no fa tant, realment. maig, abril, no ho sé. Va néixer a l'abril la idea i crec que va néixer al maig, la primera. Vale. No me'n recordo la fetge perquè soy un desastre. Però bueno, llavors va sortir superguai, en plan vam fer sold out, va ser increïble. Que guai. Uau, o sigui, sold out a la primera edició. Sí, a veure, també és com la doble d'esto, perquè dius, com és la primera edició, pues, tots els col·legues i tothom ve, saps? Després, quan ja fas més, Ja. és difícil de que segueixi venint tot el món. Però va ser superguai i vam fer-ho pues, eso, entre la Imperial, una altra persona amb la que estàvem treballant en aquell moment en el projecte, que al principi érem nosaltres tres, i després pues, vaig trucar al Sagar, que és una persona que avui en dia segueix estant a Pixel i que va vindre a la primera a cantar i ens coneixem d'Instagram i ara som superamigues, en plan... I no sé, es va crear com una família, rotllo de la gent que venia, en plan, la roba, el to de... Té com un tono, no? En plan, de que la gent quan és Pixel pues, porta una roba en concret, tal. O sigui, sí que ens agrada com mantindre una mica una estètica. O sigui, no som tan underground en aquest sentit, no? Però jo estic molt còmoda també en els entorns així més rotllo de Desacato Goblin, que és com molt més underground. I m'agradaria que la Pixel també fos un espai com, pues, on tothom es senti còmode, en plan que no cal que vinguis muntat, en plan que
pues vindré a disfrutar i ja està. Que esto quiero que quede claro. Però bueno, pues al principi festa, no sé què, i vam fer 2 edicions a la Taro, vam parar perquè no sabíem si continuaríem o no, i a l'estiu ens va escriure Raz i ens va dir com de que volia provar la nostra festa Raz. Llavors vam començar a treballar amb el Raz i ha sigut com una mica pues, la línia. Ja ves. I ve d'aquí una mica, però no m'agradaria que es quedés com en aquestes etiquetes que he dit al principi de hiperpop o tal. O sigui, ara estem treballant més en comunitat tota la gent que al final hem acabat sent, perquè ara som com 6 persones treballant activament. Sí que és veritat que jo porto una mica com les riendes, però si no fos per el col·lectiu, o sigui, no podríem estar on estem. O sigui, tots fem feina i això, m'agradaria tirar-ho més una mica com cap a propostes més experimentals, potser portar com aquesta última edició que era més performàtic, currar-nos les escenografies, intentar que tot tingui com un context i que sigui com una experiència i un ritual. En plan, aquest divendres em vaig sentir molt feliç perquè això és com el que volia que fos Pixel, no? O sigui, crec que ara sí que ens estem aproximant al que vull, que es como de pronto estás en Razmataz, entras a un club en el que te esperas pues un DJ pinchando y entras en una sala y te encuentras con que hay un bosque en el escenario y una persona tocando la arpa. O sea, eso es lo que quiero que sea. En plan, quiero que entre alguien a la 1 de la mañana a una discoteca y se encuentre con un contexto más de ritual. En plan, quiero que sea como un ritual, en plan, como una experiencia de eso. En plan, no solo música para bailar y desconectar, también música para conectar con pues con la sensibilidad, con otras cosas que no suelen ser cosas de la noche. En plan, eso me apetece mucho. En plan, por ahí vamos. Bueno, jo crec que és superinteressant el que deies de com redefinir una mica el que és la nit, no? Perquè sí que és veritat que ara sento que està com ja molt definit, no? O sigui, tu surts de festa i pues, això, el que t'esperes és full energia, és pues això, lucecitas, así que te quedas medio lelo, gent cridant, tios pinchando i que està molt bé en certs contextos, però poden haver altres coses. Sí. Poden com conviure amb altres històries que, pues, jo què sé, igual poden agradar molt més a un altre tipus de públic. Total. O sigui, sento que el nostre espai ja és polític de per si, perquè al final pues, en tot el que es fa des de la dissidència pues, no hi ha com coses polítiques implícites, però també m'agradaria com encara fer-ho més inclusiu per així dir-ho, o més com, no sé, com donar unes experiències diferents, donar com alguna cosa que no s'estigui donant, rotllo, no sé, crear un entorn diferent, no sé. Depèn de la festa també, o sigui, vull dir, no me deja de apetecer estar a tope i muntar fiestorros, però també que això una amiga que es diu Aira Sanz ho va fer també, que va fer com un DJ set a Raz super calmadito, es va posar com un colchón en plan... Oh. Y tot com soniditos, en plan, como propuestas así nuevas, ¿sabes? En plan, no sé, explorar otras emociones en la noche, no sé, me apetece. Ai, que bé, que bé. Sí, ara esteu també com en el procés aquest d'intentar-ho portar cap a un altre terreny. Obrir-nos en tot. I deia allò de Pixel Pop i no Party perquè volem no ser només una festa. Vale, comprendo. Altres eventos que no siguin només de nit, perquè també a vegades s'atura molt treballar de nit. En plan, a mi em vindria de gust fer una perfo a les 8 de la tarda i anar-me a dormir a la meva casa a una hora de 100. M'agradaria moltíssim. I també sento que vindria una altra gent que potser no ve perquè és per la nit, normalment, en plan formato club, saps? I també pues, ens agradaria, jo què sé, currar-nos tot el projecte en expansió màxima, en plan tot el que puguem. Estàvem parlant de possible discogràfica, en plan sello Pixel, en plan... Perquè ja que som unes quantes, pues, juntar-nos i fer-ho conjunt. I fer el nostre segell i tal. O sigui, estan allà com possibilitats obertes, que no parlaré gaire perquè encara no se sap res, però estem allà pensant. Molt bé. I, o sigui, heu estat com... Vam anar veient que hi havia com Pixel que s'havia fet com a diversos espais, com d'aquí a Catalunya i d'Espanya. Sí, en alguns jocs d'Espanya també. O sigui, la idea és com expandir-ho, no? Expandint, sortir també igual d'Espanya, no se sabe... O sea, la idea sí es... La idea es expansión en todo. Por todos lados. Sí, es un germen Pixel. No sé. Ese lo quiero. Sí que hem estat a Madrid i a València. Diria que no sigui Barcelona. Sí. Me suena. A Madrid amb unes amigues de Full Ternura, que són superxulis, que és un altre col·lectiu molt guai d'allà. I a València vam estar amb Neo Guarres, que són superxulis també. I
Què passa? He entès la inside joke al moment. Ja no! Però és que l'altre dia vam anar A un evento que va fer Barjaula Travesti. Sí, i vam fer com un Kahoot al final i ens havíem com de posar com en grups. I en el nostre vaig posar jo sota guarres. I clar, has dit... Com ho has dit? Neoguarres. Neoguarres. I clar, ha sigut com un pum-pum. I he vist el guió en plan... Li he dit, jo també ho estic pensant. Sota guarres. Sota guarres. Ai, s'ha malat això. Perdó, no sé què estaves dient. Sota guarres evento pa cuando. Sí. Digo... ¿Quién sabe? ¿Quién sabe? Ah, se puede montar, Que yo también sé cosas, bueno, sí, que hem sortit perquè pues, estem fent una mica així de networking també amb altres artistes de... A mi m'agrada molt també portar com a gent aquí a Barna que no sigui de Barna, perquè al final com som un montón de festes, ara mateix ha sido como el resurgir de las fiestas alternativas después del Covid, en plan, s'ha notat un montón. Ara tires una pedra a Barcelona, si li fas una patada i surten 3 festes, saps? Sí, no. Llavors per això també una mica la necessitat d'intentar com diferenciar-nos una mica, no? I fer un producte com pues, diferenciat. I un espai diferenciat o no, en plan, o que cohabiten, Clar. saps? Bueno, però al final també és diferent, això. Sí, perquè a mi, per exemple, m'agrada molt treballar amb Desacato i amb Deprerreo, que són mis 2 festes favorites de Barcelona, a part de Pixel, que hem fet edicions juntis i també és superxulo. En plan, barrejar pues, el Deprereo, que és més com de latineo, el Desacato Goblin, que es mucho más saturado que Pixel y mucho más underground y mucho más loco, y Pixel, que es igual como más un poco con lo mismo, pero como con más estética, así con más clase y tal. Mezclar eso es como... Estás como en una fantasia, en una pel·lícula surrealista, en plan, no sé, és molt xuli. I sí que tenim intenció també de sortir d'Espanya a nivell més Europa i tal, o sigui, estem intentant maquinar coses. Jo vaig anar a cantar a Praga l'any passat amb alguns de Pixel també, però no era una Pixel, era perquè tinc un amic que viu allà i té una festa i també ens va convidar i tal, però aquest any, per hivern, sí que volem com intentar sortir. No diré que sí perquè no està confirmat, però Bueno, ho estic se intentant está tanteando. gestionar. Sí. Qué guai. Pixel Pop Tour. I ara a novembre anem a Bilbao, que no havíem estat a Bilbao i ve molt de gust també, amb Chroma Club, que són amigues també d'allà. Oh, yes. És que és molt guai perquè són tot com col·lectius petits i pues, fent connexions, i és molt guai. O sigui, tot el que estàs dient m'està semblant extremadament xulo. És que sí, jo estic com O sigui, esperant. clar, jo no t'havia conegut encara en persona, però evidentment pues, sabia qui eres, en plan, vull dir, per preparar ni que sigui aquest capítol, pues, havia investigat una mica, no? I jo ja sabia que eres una persona xula, però amb el rato que portem aquí parlant estic pensant, buah, Que guai! com mola! O sigui, tot Que tot bé. m'està semblant... Una fantasia, una és que... meravella, sí. Sí, Que sí, bé. sí. Va. Jo l'única merda que veig... Bueno, merda. Merda. En lo que Algú m'està aquí sabent ja- greu és que només... O sigui, que estigui com tan centrat a Barna, però perquè em fan molt pal. I know, tirar-me. I L'únic know, que I know. també et dic, si es fan coses de tarda, jo crec que també és molt accessible això, de que jo puc anar i llavors no m'haig de muntar de com torno, Clar. tren, bus nit, no sé què. És que Clar, la és que jo si no vaig venir gentrificació- divendres passat va ser perquè vaig pensar És que a mi m'ha fet Viernes noche Barcelona, no, jo No, paso, ja. lo Jo els hi vaig siento. oferir, però... Sí, ho sabíem, però vaig dir... Estaven invitades. Però és que vaig pensar, A mi sí. luego que si el tren, que si el bus nocturno, que si no sé què... Que... I més tu, que has d'arribar fins a Castellà. No hi ha. Exacte. Que palo. Està sonant el fijo de casa, l'ignorarem. Oh, no. L'ignorarem, vale, L'ignorarem. perfecte. Vale. L'ignorarem. Vale, No l'agafo mai. Ja, em sap greu a mi també. De fet, quan vam començar el projecte, sí que ens vam plantejar, rotllo, jo me'n recordo que vam tirar un munt de correus com a llocs, o sigui, Catalunya, però no Barcelona, saps? Però pel que sigui, com que no acaba d'encaixar tampoc, Perquè pensa que, clar, Ja. o sigui, Bueno, sí clar, que sento... l'ambientito alternatiu aquest també. És la putada, o sigui, perdó, no sé si aquestes paraules es poden Sí, dir. sí. Però és com que... O sigui, per una part, a mi em va bé, perquè és com a Barcelona està tot aquest ambient, si surto fora hi haurà també gent que vulgui vindre, però potser són moltes menys persones, llavors, clar, també m'ha de sortir com en compte. Clar. 100%, sí. Però a mi m'agradaria, o sigui, en el meu ideal m'agradaria poder fer un evento on sigui i que funcioni, ¿sabes? Y que, es que da igual, ni que sea más pequeñito, ¿sabes? Por eso no limitarlo tanto como a... Pero bueno, es que no, me iba a ir por otro lado, que es como, al final, yo empecé haciendo fiestas en la Sala Taro y a mí me gusta mucho montar eventos así más pequeños y más como under, salas de 100 personas, porque hay mucha menos ansiedad. En plan, a mí trabajar en Raz pues me gusta, pero
porque me da unas cosas, pero también me quita otras, ¿sabes? En plan, Claro. yo el Raz, por ejemplo, no puedo controlar quién entra. O sea, son 5 salas, yo tengo mi espacio, pero son 5 salas. Yo no sé Clar. qué público va a haver. Me puedo encontrar con que... Nunca ha passat nada, però Però clar, no saps el que està passant a no les sé si és un altres espai sales. segur i no puc garantitzar que sigui un espai segur. Això també és com important dir-ho, saps? Clar. Perquè és com... Jo una píxel a la sala Tarot pues sé que vindran 100 persones que segurament seran pues, al nostre entorn, que coneixerem a tothom, que serà com super bon rotllo, I però... que si passa alguna cosa és molt més fàcil de detectar-ho, d'adreçar-ho... I de fer alguna cosa, saps? Sí, sí. Però en el Raz és com que també se t'escapen coses, o sigui, dona Clar. pues, una escenografía de la hostia, un presupuesto más divino porque no tienes que gestionar tu evento, etcétera, pero también te quita otras cosas, que es como para mí un poco pasar por el aro, porque son cosas que en mi ideal pues no son lo más ideal, pero que también pues hay que hacer alguna fiesta al mes que te dé dinero seguro y comer Clar, evidentemente. Cositas de artistas que quieren comer. surfeando entre los valores y avanzar, ¿sabes? Es así un poco todo el rato. Molt bé. Pues, Podem passar a la ronda de preguntes ràpides. Ai, passa alguna cosa? No, no passa nada. Vale. Vinga. Com definiries el Borot en 3 paraules? Ha de ser molt ràpid? No, tu pots pensar. posat molt hype. Les respostes no. Las respuestas no. Vale. Pues yo creo que desquicie, Buah. fan. saturación y distorsión. Y no sé si son demasiado parecidas estas dos últimas. Pero desquicie. Desquicie, es que solo con desquicie yo creo que se podría. Sí. Em semblen molt bones paraules, la veritat. Sí. Vale. Amb quin artista estàs obsessed ara mateix? Ya llevo un tiempo, es que esta la tengo clarísima. O sea, es un artista underground de Argentina que se llama, no sé cómo se pronuncia, pero creo que K4, K4, Vale. tal Vale. qual. I és com que quan el vaig descobrir per un amic que es diu Iago, va ser superfort per mi perquè va ser com veure el que volia. O sigui, va ser com veure el que volia per mi. Llavors estic super obsessed perquè és com super xuli, també té una música com, amb la que em sento super identificat, en plan com que m'agrada molt i gràcies a conèixer-lo també com que estic explorant més aquests sonidos molt més xirriantes, molt més desagradables i té com una performance també super desagradable, llavors és com que em vaig sentir super connectat i m'agrada moltíssim. I també una altra persona que es diu La Piba Berreta, que també és d'Argentina, i de fet treballen junts, és que tot ese entorno así de l'underground argentino estoy obsessed. I La Piba Berreta també m'agrada moltíssim. Encara és molt més underground, rotllo, les seves publicacions al YouTube no tenen ni 1000 reproduccions, però és que és uau, en plan, és com teatre, performance, punk, no sé, és una barreja superimpressionant, els dos, o sigui, els dos tenen com unes personalitats superxules i m'agraden un muntó. Crec que diria que els dos ara mateix. I ens podries recomanar alguna cosa? En concreta. En Alguna concret, cançó sí. o alguna cosa... Mira, de K4 em vaig obsessionar per una cançó que es diu Veneno, que es un videoclip súper chulo, súper siniestro, que sale en... Porque a mí, para que me entre un artista, me tienen que gustar mucho su trabajo visual también. Como que valoro la conexión de todo. Y es un videoclip súper turbio que sale ahí como en unas cloacas, con una prótesis que es súper posthumanista, rollo que no parece ni persona, y es súper con estrobos, súper loco, y unos ruiditos que parecen como... Yo y Yago le decíamos música para ratas, en plan... Porque es que es una música tan saturada, es como hiperpunk, ¿sabes? No es hiperpop, es hiperpunk. Y eso es un poco... Si tuviera que decir un género así a lo loco, porque a mí el género, ni en lo personal ni en la música, me quiero encasillar con ninguno jamás, porque creo que hay que cambiar, que si no, lo que no cambia está muerto. Y yo estoy desquiciado, pero no estoy muerto. Important. Pues eso, en plan, género hiperpunk, es que... O sea, como punk underground saturado, ¿sabes? En plan, como llevado a lo moderno. No sé, me gusta eso, creo. Recomiendo esa. Apuntando. Una altra pregunta. Quins consells li donaries a algú que està començant a actuar, a fer shows, a cantar... En directo. Sí. Sí. Que no se apoye en el alcohol, sobre todo para salir a cantar. Porque como que te saca muchísimo, pero también te das cuenta luego que cuando eres tú 100% y te lo disfrutas sin beber... Em sembla el millor consell del món. O sigui, de veritat, eh? Es que para mí es el máximo y el primero. En plan, yo ahora ho estic intentant també
fer-me una birra com a màxim o... No sé, perquè és que ho disfrutes molt més, en plan... I és un treball, al final, no? I crec que pots com ser molt més professional si ho fas, pues, perquè et surt de dins i no... Com és més molt la difícil, consciència. vull dir, és molt difícil. També respiració. Jo faig moltes respiracions abans de sortir a cantar. Rotllo, ara a club no tant, perquè són les 3 del matí ja, i mira, és que ja no estic pensant ni en respirar. Però quan faig concerts així com que m'he de mentalitzar, en plan, estic darrere de l'escenari o que hi ha com un darrere i he de sortir i no he vist ni la gent que hi ha ni res, doncs intentar com respirar, sortir i sobretot que, pues és que disfrutar un muntó i que si t'equivoques no passa res perquè és que és un directo i la màgia del directo també és equivocar-se i seguir cap endavant i no sé. Això enllaça amb una altra pregunta que hi havia, que és si tens algun ritual abans de sortir a l'escenari. Pues crec que és això, respirar. Beure aigua. Beure aigua i fer gàrgares una mica. Que crec que s'hauria de fer perquè és com calentar, però... Sí, clar. Sí, s'hauria de fer, en plan, idealmente, per la gent que canta. I... Bueno, a vegades si estic com més nerviosa de lo normal o tal, pues com que... En plan, un poco de... Rollo High School M'estic Musical. imaginant a la Sharpay i el... A veces hago esto. No es broma que hago literalmente el... Sí, como relajarme, pues sí, rituales de un poco de steaming, un poco como soltar el cuerpo. I jo ho he fet moltes vegades abans de començar a gravar, de que començo rotllo... Sí, és que viva la neurodivergència, o treure sigui... com l'energia. I és com que et relaxa molt. Treure una mica, sí. Sí. Perquè si no, com que estàs molt tens, rotllo, vas com amb la por de... Ai, és que la cagaré, és que no sé què. Sí. Tal. És com... No, ja està, relaxa't no i passa deixa't nada. ser, saps? Sí. Sí. I hauria de començar a estirar, perquè després acabo tots els bolos Amb agujetes. Mira, no sabeu el mal que em fa l'esquena, bueno, entre la classe de baile i el bolo de... Uf, tinc l'espalda d'un octogenario ara mateix. I les rodilles, en plan, perquè sempre com que estic superentregat allà en directe, llavors em tiro al terra d'unes formes que no m'hauria de tirar al terra. en It's plan. a workout. O Sí, sigui, sí. Sí, estàs a tope. I, ja per acabar, Xin, xin, xin. quin ha sigut el teu look preferit? Vale. Buah, és que aquest últim... Calculando. És que aquest últim, aquest últim maquillatge crec que ha sigut el meu preferit. Però també és perquè és com l'últim. El que és com, bueno, sí, cara blanquita, elfo azul, Paula Scott, maquilladora, te amo. Oh, yes. Pues, intentem posar una foto per Insert aquí. foto, yes. Per la gent que estava veient això en vídeo, estamos... una chula. Pero creo que mi look favorito, favoritísimo... Calculando. És que hi ha molts. Ara mateix hi ha aquí un símbol de cargando al Hombre. front. Es que hay uno que me gusta, Overheating. hay uno que me gusta mucho, que lo hice con Sol, con la Sol, que es como todo de cinturones, en plan... o sea, el top eran Quina fantasy. cinturones que habíamos recolectado entre nuestros y de colegas, y el pantalón es un pantalón plateado como iridiscente, o sea, como que Sí. reflecta, que me lo dejó mi amigo Pablo, y creo que ese me gustó muchísimo porque además Cyberpony Lomo me hizo unos cuernos chulísimos de diablo, y también me hicieron una cara de estas blancas increíble, una chica que se llama Argy, que es súper chuli. En plan, este creo que es uno de mis tops, que lo usé en la Upload en la última fiesta, que era como... Calculando. Es que calculando todo el rato, era una fiesta como por Navidades, fin de año, que hicimos Desacato, Pixel y Goblin juntes. Y creo que ese es de mis favoritos. En plan, si tuviera que decir Insertando foto uno también. que ahora me haya acordado, echando foto. Tarro, Creo que que estem diria posant aquí deures. Ja. Molt Perdó. bé. Bueno, pues que no soy un bizcocho. On et podem trobar, Alboroto? No lo sé. Por Barna. En mi casa. En la telepatía y en los sueños. No. En mi casa, tampoco. No, por favor. Em podeu trobar a la Pixel perquè sempre estic, perquè no sé delegar y siempre estoy ahí. Y ahí siempre me podéis encontrar. No me vengáis a acosar, por favor. No, es broma. A veces me da pánico pensar como... Que no alguien sé. te reconozca. No, en plan, no sé, porque soy muy paranoico y es como... Me podéis encontrar en Instagram Albux, ¿cómo se pronuncia? Albux Roto, Alboroto pero con X. Sí, la primera O es una X. Creo que sí, la primera O es una X. En YouTube van a aparecer cosas dentro de poco que estoy trabajando, también Alboroto con X, y en Spotify.
y SoundCloud también voy a ir colgando. O sea, en verdad, como voy a intentar que sea accesible para todo el mundo la música, en plan que también esté en SoundCloud. Pero bueno, en Instagram es donde más cuelgo cosas, por ahora. Molt bé. Magnífic. Molt bé, Pues i anar. com sempre, nosaltres sota taules a tot arreu, lo de sempre, Sí. ho diré cada dia. Seguiu-nos, doneu-nos like, estigueu atents a l'Instagram que posarem coses i preguntarem coses I així totes podeu aquestes donar veïnes. també la vostra opinió. Ens puntueu també a l'Spotify, ens poseu 5 estrelles. Si no vais a poner 5 estrellas, no pongáis nada, porque para poner 1 o 2 o 3, ¿para qué? Sí. No, o 5 o O nada. cinco... No, és broma, està sent molt agressiu aquest tancament. I, sí, i evidentment doneu-li un cop d'ull al nostre Patreon, que allà sempre pengem contingut extra. Y que ara gravarem contenidito A ver, ¿qué me per hacéis la setmaneta que no hi ¿Qué me hacéis hagi... hacer? Pues això, la setmaneta que no hi ha capítol a YouTube, bueno, i a Spotify, Hi ha contingut estem extra al al Patreon. Així que, eso. I aquesta vegada farem un Behind the Lyrics amb Alboroto, una de les seves cançons, així que si li donem un cop d'ull serà xulo-xulíssim. Xulíssim. I ja està. I això, Que- doneu-nos like, valoreu, compartiu amb els amics, I ens veiem d'aquí 2 setmanes. bàsicament. Bye bye Un i besito. moltes gràcies. Adeu. I moltes gràcies per estar aquí. I gràcies Que per guai. vindre, Alberto.